l'aplicació al carrer és fonamental i imprescindible en aquests moments per tal de fer real allò que el poble va decidir l'1 d'octubre i també les eleccions del mes de desembre. Amb les limitacions que actualment hi ha a nivell institucional, només el poble salva el poble. Per tant, només amb la mobilització i la lluita al carrer tornarem de nou la república al seu camí viable i possible i factible, que és el que la gent demana, fer-la realitat ja. I d'altra banda, òbviament, la lluita antirepressiva en aquests moments és quelcom fonamental. Tenim persones exiliades i a la presó, però tenim més d'un miler de represaliats i represaliades i la xifra creix. I per tant, aquesta lluita antirepressiva també és fonamental. Aquesta acció, com moltes altres que es fan arreu del país, s'inscriu de forma exacta en aquesta línia d'acció no violenta, de lluita no violenta. El silenci és una expressió potent i per això estem aquí, per participar-hi, per donar suport a aquest silenci, que és un gran clam per la llibertat i per l'alliberament dels presos i de les preses i exiliats i exiliades. Avui alguns vindran cap a presons catalanes, mentre el jutge Llarena els hi suspenen els drets com a electes. Per tant, com dèiem, canvia el govern de Madrid però no canvia el règim i estem lluitant contra un règim que no és democràtic. Com es combina aquesta acció al carrer, acció no violenta, amb reunions, amb les reunions del govern, per exemple, amb el govern de l'Estat, amb la política? Mira, mentre avui un munt de persones aquí i com altres llocs del país es manifesten de forma no violenta però contundent per la llibertat dels presos i per la república, representants del govern l'altre dia i demà també per part del vicepresident, es reuneixen per parlar de desplegament autonòmic. Més paradoxa i més contradicció no pot haver-hi. Mentre el poble lluita per la república, la llibertat democràtica dels presos, altres intenten conduir, reconduir tot aquest moviment cap a un nou pacte autonòmic. Per tant, esperem que el poble s'imposi, que el poble mani i que les institucions obeeixin. Amb la suspensió de diputats que ha fet el jutge Llarena, la CUP es replanteja alguna posició dintre del Parlament per poder donar suport a una majoria independentista? La CUP manté la seva posició actual en el Parlament i, òbviament, el que nosaltres defensarem, vaja, sense dilacions i sense matisos, és que aquesta interlocutòria del jutge Llarena s'ha de desobeir, s'ha de desobeir. Està en joc el dret d'uns electes, d'unes electes, i per tant està en joc el vot democràtic de milers i milers i milers de persones. En cap democràcia es pot admetre que un jutge modifiqui l'aritmètica parlamentària del que la gent ha decidit. D'acord? Molt bé, gràcies. També incorporar.
está la cámara. Que los saquen de la cárcel. Por lo menos hay algunos que vieron la cárcel, otros se fueron como jugaron. Thank you.
bastante bien que se han llevado. Thank you.
digueu... No, li volia fer preguntes. No voleu fer preguntes concretes? Sí, bé, també. El jutge de l'Arena. Si us sembla, si us sembla bé, si no hi teniu inconvenient, faig una breu declaració inicial, sobretot no, el motiu pel qual estem aquí, i després, en la mesura del possible, responc a les vostres preguntes, d'acord? Sí. Pas que ja sé que això potser és molt demanar, però per part meva de la CUP voldríem que el protagonisme fos d'aquesta sessió. Sí, però vosaltres ho decidireu. Val? Bé, doncs avui som aquí per tal de donar suport a aquest silenci que demana una rebel·lió contra la injustícia. És un silenci que s'inscriu en aquesta línia d'acció no violenta que està en el centre en aquests moments de l'acció política del moviment independentista del moviment republicà, i és un silenci que és un clam contra la injustícia i un clam a rebel·lar-nos. Recordem quan el 15M, aquell clam d'indigneu-vos, doncs ens vam indignar i ara ens rebel·lem contra la injustícia dels presos i de les preses polítiques, dels exiliats i de les exiliades, del més d'un miler de represaliats i represaliades per defensar la democràcia a Catalunya. I realment només el poble salva el poble, i només amb l'acció no violenta i massiva, amb la desobediència civil no violenta del nostre país, aconseguirem capgirar aquesta situació i fer el que la gent ens va manar que féssim l'1 d'octubre, que és implantar la república i en conseqüència alliberar els presos i exiliats i exiliades. Sí, la decisió del jutge de l'Arena, què li sembla de suspendre els drets de 5 diputats i de l'expresident Puigdemont? Bé, en aquest cas, el jutge Llarena actua literalment i etimològicament com un dèspota, en el sentit més etimològic de la paraula, perquè com a jutge pretén posar-se pel damunt d'allò que democràticament ha decidit el poble. Suspendre de funcions aquests electes i aquestes electes no és només vulnerar els seus drets civils i polítics, és negar el dret a ser representades aquelles persones, milers i milers i milers, que els van triar. I tot plegat per uns delictes, que és obvi que se'ls imputen però que no han comès, perquè l'únic que han fet és ser fidels aquelles persones que els van votar i que les van votar. Per tant, la democràcia a Catalunya està confrontada amb la justícia i la legalitat espanyola. I estem segurs i segures que amb la nostra perseverància i amb accions com aquesta arreu del país, doncs finalment la cordura democràtica s'imposarà i tindrem la llibertat per tal de dur a terme aquest projecte democràtic de la república per alliberar els presos. Per tant, aquesta decisió el Parlament l'ha de desobeir. Nosaltres el que estem proposant als altres grups polítics és que per dignitat democràtica, ja no és una qüestió de república o d'independència, és una qüestió de dignitat, de no acceptar ser un Parlament colonitzat i subaltern. És un acte de dignitat bàsic de supervivència nacional desobeir aquesta interlocutòria del jutge d'Arena. Es podria donar altra figura que ara els vots de la CUP siguin necessaris per mantenir la majoria del govern? Quina posició seria la de la CUP? La nostra posició és clara i nítida. Els nostres vots hi seran quan es tracti de fer la ruptura democràtica amb l'Estat i implantar la república, i els nostres vots no hi seran si del que es tracta és de manipular el moviment republicà per tal d'utilitzar-lo com a moneda de canvi, per tal de discutir un canvi en el marc autonòmic. És clar, no puc ser. Aquesta és la nostra posició i aquesta és la que continuarà sent. Que els presos i les preses estiguin més a prop de casa seva i de les seves famílies, sens dubte és una molt bona notícia per ells, per elles i per les seves famílies. Però nosaltres el que volem és la seva llibertat, la seva llibertat absoluta. I mirin si som una colònia, mirin si som un país tractat com a colònia, que en aquests moments els nostres presos polítics, les nostres preses polítiques, estan en presons sota administració autonòmica catalana. Per tant, crec que és la demostració evident de que estem en una situació colonial que hem de desobeir. Que hem de desobeir. Jo crec que ha arribat l'hora de dir prou, quan ens tornem a autoenganyar
en què l'Estat espanyol estarà disposat a dialogar sobre l'autodeterminació. Ells han deixat clar que això no serà així. Hi ha un canvi de govern, però no hi ha un canvi de règim, i el nostre problema és amb el règim, no és només amb un dels partits del govern. I respecte a les negociacions que s'estan mantenint bilaterals, Generalitat-Estat, quina valoració fa? Doncs miri, que estem en una cruïlla de camins, ara mateix. Hi ha un camí que ens portaria cap a la República, que és el camí que transita pel compliment del mandat de l'1 d'octubre i de les eleccions del desembre. Per tant, que el nostre Parlament i les nostres institucions comencin a funcionar com una república, comencem a legislar i a desenvolupar les nostres polítiques amb sobirania i amb independència del que decideixi l'Estat i les seves institucions, i desobeir-la sempre que calgui. Hi ha un altre camí en aquesta cruïlla, que és el que proposa el PSOE, i que malauradament en aquests moments té ressò dintre d'algunes de les files del sobiranisme, la qual cosa és un problema molt greu. I aquest camí és el que portaria, en el millor dels casos, a una nova transició política en mans del PSOE, perquè va llimar alguns cantos que la reforma franquista no va llimar prou bé, sobretot a través de certes actuacions simbòliques, i tal vegada amb una reforma de l'autonomia, i potser sí, un referèndum per reformar la Constitució, per canviar l'Estatut. Això és el que en Xirinacs en diria la traïció dels líders. Va passar el 78 i ara volen que torni a passar el 2018. Per tant, entrem en un cicle, en una etapa política. Encara la prioritat, entenc, que és que el moviment republicà i el moviment independentista es posi al carrer, es rebel·li, en silenci, de forma no violenta, en fi, amb totes les expressions de què és el moviment de desobediència civil no violenta i d'acció no violenta, però massivament i amb fermesa. No tant ara mateix per confrontar-se a l'Estat, que també això ho hem de fer sempre, sinó sobretot per entrar en un cicle en què a qui hem de pressionar és els partits polítics sobiranistes, independentistes i democràtics, per tal que deixin d'autoenganyar-se i d'enganyar la gent en somnis autonòmics i es decideixin realment aplicar el mandat de l'1 d'octubre. Jo volia tornar a la suspensió dels diputats. A més d'evitar aquesta suspensió a través del ple del Parlament, des de la CUP hi ha alguna altra via per aturar aquesta suspensió? No n'hi ha cap altra, és tot o res això. El jutge Llarena diu que aquests diputats i diputades han de suspendre les seves funcions, i nosaltres, en defensa dels seus drets civils i polítics, de la sobirania del Parlament i de la dignitat de la gent que els ha votat, creiem que el que no podem fer és baixar el cap i buscar reclus. L'època de les ambigüetats, dels símbols, de les confusions, de l'embolica que fa fort, del peix al cova, això s'ha acabat. El moviment independentista ja no està disposat a acceptar-ho. Per tant, dignitat, dignitat i dignitat, que avui vol dir desobediència. I vol dir lluitar contra la injustícia amb tenacitat i constància, com fa aquesta gent de Tarragona, amb constància, amb continuïtat. És aquesta gota de continuïtat la que ens permetrà assolir la victòria. Gràcies. Vols fer declaracions en castellà? Jo crec que no cal, no? Ja podreu subtitular si es cau, eh? Si us sembla rellevant. Gràcies. Allà fa molts anys, sempre ha estat ideològicament, hem sigut molt propers i sempre que l'hem necessitat aquí ha estat a donar-nos recolzament, o sigui que en nom de tots et donem les gràcies per haver vingut. Bé, doncs bon dia a totes, moltes gràcies per acollir-nos a la gent de la CUP, a la Laia, al Jordi, a mi mateix, en aquesta acció. Per nosaltres és un honor, ens honora que ens hi acolliu, que ens hi voleu, sincerament. Nosaltres sempre diem, i és absolutament veritat, que nosaltres ens devem al carrer, al poble i a la lluita al carrer, i que el nostre lloc està molt més aquí que no pas a les institucions, als ajuntaments o als parlaments. I això no ho diem per dir, ho diem perquè creiem que els canvis, sobretot, surten del carrer. I crec que la història recent de l'independentisme, del moviment republicà, ho demostra. Quan el carrer, quan el moviment s'ha posat per davant, els partits i les institucions han seguit. I quan, com ara, la lluita s'ha concentrat molt en el Parlament
o les institucions, tot s'empantana, tot es bloqueja, tot s'endarrereix i comencem a patir. No? Per tant, jo crec que ja tenim prou experiència, prou rodatge, com per saber que si això ha de tirar endavant, tirarà endavant per la lluita que hi hagi al carrer, perquè hi hagi una nova onada de mobilitzacions massives, de desobediència civil no violenta, i que això forci els partits, altra cosa i les institucions, a deixar-se estar de falses negociacions autonòmiques amb l'Estat i decidir-se d'una vegada per totes a complir el que la gent ja va decidir l'1 d'octubre fer la República. Perquè a més aquest és l'únic camí a través del qual aconseguirem que els exiliats i les exiliades tornin, que els presos i preses surtin de la presó i que s'aturi la repressió. Aquesta és l'única via. Per tant, vosaltres sou un exemple viu, sou un referent d'allò que com a poble hem de fer amb constància, amb actitud no violenta i clamant que contra la injustícia ens hem de rebel·lar. No? I per tant, us agraïm molt que ens deixeu participar de vosaltres, que sou, sens dubte, l'exemple a seguir. Moltes gràcies.